Està molt a prop, això, No es veu. No es veu. En perspectiva, Però somriu a la càmera una mica. Gravo un vertical? Ui, quasi gravo un gol de l'Andy, No pots fer res, estic malalt. La càmera no fica. Saps el que li tossiré al Joey? Digue-li que tinc alguna molt infecciós, vale? Li diré que tinc alguna molt infecciós al Joey. Per sempre em fa... Et tiro virus, no sé què. Ai, estic gravant i estic aquí movent a muerte, que després es veurà un vídeo. Ves a la meva apuesta, Víctor. La teva apuesta? Tu dius que et dius Marrimbau, ja està. És una fàbrica, tio, han alquilat una fàbrica i no sé què. Una cosa molt rara. No sé si... una part i l'altra, jo què sé. Com un joc, raro. I hi ha ties molt bones, Perquè les que conec ties i estan molt bones. Perquè és fiesta Frederic Mistral i ja no es pava d'allà que lo flipa. Què dius? Home, quan? Aquesta nit. Que no, que tu tens nòvia. A veure, va, explica'ns ara aquí que estem aquí en plan íntimo. Explica'ns la vostra relació. Que no... No sé, tio. A veure... Estàs gravant el dia. Ai, és veritat. Perdó. Explica la relació. Explica la relació. Ara que estem en plan íntims. Deixa-la pujar, tio. Que sigui de risa. No, jo gravo, tio. Què fas, loco? No, així mola, així mola. Va, deixa'l unes boles. Ara que... Hola!